Hola, molt bones, què tal, com estem? Tornem a estar aquí a Del Paisatge a la Taula i avui comencem sèrie de programes amb en Jaume del Forn Jaume d'aquí d'Olot i ho fem en aquestes èpoques que estem, aquestes èpoques nadalenques, ho fem en plans d'aquells que ens solucionen moltes idees dels àpats de Nadal. Ho fem amb unes barquetes de tortell d'Olot. Com us comentàvem, comencem sèrie de programes amb en Jaume. Jaume, què tal? Bones. Del Forn Jaume d'aquí d'Olot. I avui comencem això que dèiem, l'època aquesta de Nadal, que sí. Ens agrada aquestes idees, busquem aquestes cosetes per complimentar aquests menús, no? I aquestes coses senzilles que ens agrada tant, el pica-pica, no? Típic que disfrutem tant. És un pica-pica molt fàcil de fer i, bueno, està, i a més molt gustós. No? I a més, amb el tortell d'Olot, que dius, ostres, fem territori, fem país, i és això, que li donem aquest punt, que n'hem fet moltes coses, però un punt salat també ens hi queda molt i molt bé. Vale. Jaume, ens expliques aquestes idees d'aquestes barquetes? Barquetes, nosaltres ho coneixem més popularment pels montaditos, diríem, sí. No? És el típic montadito. Montadito, barqueta. En català en diem barquetes, i és aquest món, aquesta mossegada, diguéssim. Sí, sí, són uns montaditos o uns pinxitos, com vulguem dir, d'una queixalada i mitja o dues queixalades. Perfecte. Uh-huh. Doncs, com a protagonista és el tortell d'Olot, sí, del Forn Jaume, i busquem aquest punt diferent de cada... En farem de quatre classes. Perfecte, genial. Farem un de pernil ibèric, val, amb tomata, un de llangonissa també amb tomata, val, doncs farem botifarra negra amb gers, i en farem un altre, que el prepararem in situ, de figues amb foie, figues caramelitzades amb foie. Genial. Doncs, Jaume, comencem potser per acabar de tallar el tortell. Ja veieu, tortell, no hem de fer un tortell fresc, diguéssim, que no cal que sigui un tortell que més sec, no, ha de ser un tortell del dia. Té que ser tortell del dia. Del dia, i així li donem aquest punt tan fantàstic, perquè el podríem torrar si ho volguéssim, però tindríem més feina, per això que sense torrar també ens funciona perfectament, no, Jaume? Sí. Molt bé, anem jugant. La pala com està? Sí, la pala està calenta. Anem a... Val? Anem a preparar les figues. Genial. Aprofitem això, aquest temps de les fruites de temporada, també, i podem posar-hi aquestes figues que estan estupendes. Perfecte. I, a més, una combinació que ara t'acosto, si vols, el tortell, i així serà més... Perfecte. Doncs podríem posar-hi qualsevol fruita, també, Jaume, podríem acompanyar amb el foie, podríem acompanyar... Bueno, també amb mango també va bé. Perfecte. Amb mango també és correcte. Una miqueta de poma, també una poma també li podria variar, potser no seria tan... Una poma una mica cuita al forn. Perfecte. Sí, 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 que li donaria aquest punt més de dolçor, sí, que ens interessa. Vale, anem a caramelitzar una mica les figues. Genial. Jaume, ens agrada perquè de tant en tant ens porta aquells aparells, que per ells són molt comuns, però per nosaltres són uns bitxos, ara ho veureu, traurà la pala que avui ens està acompanyant, ens està escalfant, aquí sí, darrere. Tenim que ser generosos de sucre perquè caramelitzi bé, que si no caramelitzarà bé. Va. Si de cas, avui xocarem. Vinga, aviam, l'utensili. La pala, és una pala industrial, sí, on hi ha de casolanes petitonetes que també s'enxufen a la corrent i avall. I van molt bé sense cap problema. Vinga, farem una miqueta de xou. Perfecte. Busquem aquest punt de caramelitzar aquest sucre i donar-li aquest punt de color. Veus? Super senzill, super fàcil. Jaume, això a casa ho podríem fer amb un suplet? Sí, però no queda el sucre tan caramelitzat. No queda tan cruixent, no? No queda tan cruixent, el sucre. I a vegades amb el suplet ens passa amb la pressió, moltes vegades ens bufa, també, sí, i, no... ens el mou una miqueta. L'olor, sempre ens passa el mateix aquí a la tele. El problema de les olors, que no arriben, el foie. I són brutals, l'olor del sucre caramelitzat amb la figa. Perfecte. Podem agafar un foie qualsevol. Un foie bo. Un foie bo. De qualitat. Sobretot. Sobretot. Això és un micuit, per el que veig, sí, és micuit. És micuit, però no. És un micuit de bona qualitat. Bueno, com ha de ser, busquem això. Sí, perquè si ho féssim amb un fetge que portés més percentatge de greix, també no aguantaria tant. Seria poder massa pesat. Sí, i el micuit és bo perquè, com que vulguis o només és el fetge de l'ànec cuit, val? Amb unes temperatures baixetes, ens aguanta aquest punt de temperatura, que, en canvi, de l'altra manera, si és un fetge que ja està més elaborat, que porta més percentatge de... Perfecte.
Tenim un. Doncs com deia, que porta més percentatge de greix, després potser se'ns desfaria una miqueta més. Veieu, eh? La primera la tenim superllesta i són d'aquelles coses que ràpides i fàcils de fer, que és el que ens interessa. En un moment som... No hem tingut. No hem tingut i ja està. Perfecte. Vinga, doncs va, seguim la següent que farem. Quina vols fer ara, Jaume, potser? Ara farem el... aquest. Vinga. De pernil ibèric. Vinga. Pernil ibèric estem el mateix, un pernil ibèric també d'una bona qualitat. Val. Tallat ben primet i fem com una viruta i el posem a sobre. Perfecte. Intentem això, donar-li un punt de volum. Sí, té que tenir aquests montaditos o broquetes, és maco que tinguin volum, val, que es vegin voluminoses, perquè si no després a la taula queden pobres. Val. No, i estem en una època, és això, que ens agrada allò, les taules maques, muntar les maques... I no tenim que escatimar tampoc quantitat, vull dir, que n'hi hagi. Que no, vegi... que ha de ser dues mossegades, però dues mossegades, que hi hagi quantitat. Sí. Perfecte. Molt bé. Molt bé. Genial. Sí. Doncs Jaume, si vols farem una cosa, perquè la gent ho pugui apuntar-s'ho a casa seu, ens en queden dos per fer, passem la llista a la compra i res, torneu uns segons i acabem de fer aquests dos. Fins ara! Bé, doncs, tornem a estar aquí després de passar-vos la llista a la compra per poder fer aquests plats, aquestes barquetes de tortell d'Olot a casa, i ens en queden dos. Jaume, sí, per quin comencem? Ens queda el llangonissa amb tomata i el de botifarra negra amb gesc. Fem perfecte una llangonissa. També hem de ser generosos, que hi hagi un bon tall. Sí, sí, el que tenim abans amb el pernil, que es noti. Es noti. I que tingui una bona imatge. Sí. I aquest punt, ups, aquest punt que tenim del pal, diguéssim, que li dona aquest tret característic d'aquestes barquetes típiques que moltes vegades mengem. Genial. Aquest, i anem a acabar l'últim. La botifarra negra. Una combinació també curiosa, eh? Botifarra negra amb gers. Sí. És xulo, eh? A part que li dona això, li dona un punt de color molt, molt vistós i molt xulo. Perfecte. Doncs ja veieu, què millor que aquestes taules d'aquests dies que s'acosten amb una presentació així, amb aquestes barquetes de tortell d'Olot, la de figues amb foie, la de tomàquet amb pernil ibèric, tomàquet amb llonganissa i de botifarra negra amb gerd. Sí, són uns aperitius diferents. Sí, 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 d'aquells que, per començar, no? D'aquells que fas a peu dret a casa, que vas xerrant i mira, les vas menjant així de mica en mica. Jaume, doncs, moltes gràcies. Ara en sóc el millor de tot, però ho provar. I res, fins a la pròxima. Molt bé. Merci. Adéu-siau, fins a la pròxima.